Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes en el pregó de la Festa Major d'enguany. Agrair, evidentment, la seva assistència, que acompanyin especialment el pregoner i que puguem compartir amb tots vostès un acte tan significatiu com és donar inici d'una forma oficial i institucional a la Festa Major. Evidentment, un agraïment que des de l'Ajuntament el fem extensiu a totes les entitats, associacions, persones, serveis que fan possible la Festa Major. La veritat és que i ho dèiem amb la presentació de la Festa Major d'enguany, amb l'acte que vam fer amb premsa i que vam comptar amb una bona representació d'aquestes entitats, que també és una bona oportunitat per conèixer tota aquesta diversitat d'entitats i associacions que fan possible que al llarg de l'any hi hagi moltíssim dinamisme social i cultural a la vila i que, per tant, el fet que contribueixin fan més lluïda la Festa Major, però també serveixen perquè donguin a conèixer què hi són, a què es dediquen i que, en definitiva, que ens hi puguem implicar com a santellencs i santellenques i que contribuïm a fer més gran el municipi i tot l'entramat que hi ha. Agrair als regidors i regidores assistents i especialment a tota la feinada que hi ha darrere d'una festa major. Per tant, a l'Aina especialment, que és qui coordina, però un agraïment evidentment a totes les àrees i a totes les persones que vetllaran al llarg de 24 hores i que ja porten dies treballant perquè això sigui possible i, com no, al pregoner, a l'Antonio. La veritat és que és un repte personal, assumir fer el pregó. Sempre és una persona escollida i que et deixa uns dies en vist, que es diu ara, no? I fins que no et torna resposta no saps si tindràs la sort de que aquella persona que t'has imaginat que pot fer un bon pregó per donar inici a la Festa Major acceptarà el repte i, per tant, moltíssimes gràcies, Antonio, per fer-ho possible. Enguany, igual que els últims anys, fem el pregó havent fet-hi algunes petites activitats prèvies i, per tant, sense ànim de deixar-me a ningú, perquè, evidentment, com dèiem, és un esforç col·lectiu organitzar aquests actes, però sí que volia començar agraint al personal de la residència. Al final, ahir van fer el pregó, estan fent una feina magnífica, crec que és un servei que visualitza molt bé el que és Centelles amb tot el tema d'atenció a la persona i, per tant, aquests dies que hem tingut la sort de participar en actes mostren com intenten fer millor la vida dels residents, intenten que les famílies puguin participar en comunitat del que representa viure en aquest servei i, a més, ho fan acollint i rebent entitats del municipi i intentant participar d'actes de la vila. Per tant, crec que és un referent important que el podem tenir en consideració. A les Bruixes, que ahir un any més amb la cursa embruixada hi van ser-hi, per tant un exemple d'un col·lectiu sorgit arran d'una feira i que any rere any cada any és més potent, cada any podem comptar amb elles i enguany amb la Bruixa de l'any que està fent una feina magnífica, però en definitiva un grup nou que per tant també és un exemple del que és i ha de ser la nostra vila. Enguany molts de vostès pensaran si era necessari incorporar Ildefons Cerdà a la Festa Major, però sí que és veritat que la setmana passada va fer 150 anys de la seva mort oficialment. Des de Centelles estem treballant moltíssim perquè moltíssima gent que desconeix que és la vila natal, Centelles, tot el que ha contribuït amb el seu pòsit, el fet de ser fill d'aquí i per tant un acte lúdic, poder incorporar aquest element, també contribueix que gent de Centelles que pugui voler-se aproximar a aquest personatge tan interessant ho pugui fer d'una forma diferent i sobretot també està facilitant que altres administracions i entitats que col·laboren amb l'Ajuntament també ho puguin fer d'una forma molt més distesa i per tant, i com dèiem, una oportunitat molt gran de poder-ho compartir amb aquesta gent i especialment amb tots vostès. I acabaré fent unes petites reflexions. Deia que el pregoner fa un repte personal acceptant el pregó. La Festa Major és un repte col·lectiu, per tant, per tots i totes tenim la responsabilitat i l'oportunitat de fer dies de cohesió, dies de respecte i dies de poder gaudir en comunitat. Enguany Cerdà és un element que posiciona la vila natal. Avui ha sigut la primera vegada que un alcalde de Barcelona ha visitat el Mas Cerdà, però evidentment hi ha una diversitat d'actes increïbles, des del teatre amb aquest muntatge fet per gent de Centelles amb una qualitat professional que ja són més de 2.000 persones que tenen entrada i per tant una inauguració que es farà demà. Per tant, un exemple del valor afegit que tenim a la nostra vila. Parlant d'aquest pòsit cultural hauríem de parlar del
Premis Centelles, però evidentment, en definitiva, és parlar des de les entitats pels més petits fins als més grans, des d'activitats esportives o solidàries, actes culturals i actes lúdics i festius, i en definitiva que els podem viure amb civisme i amb respecte, perquè Centelles té una sort molt gran i és la gent que viu a Centelles i que es sent orgullosa de viure a Centelles i que setmana rere setmana dona a conèixer el nostre poble fent el que fa des dels àmbits que ho fa. Per tant, un honor ser alcalde amb aquest pòsit i evidentment, Antonio, ets un clar exemple del que representa donar veu i tenir l'oportunitat de compartir moments com el d'avui, però evidentment amb la teva trajectòria també ets un exemple i un símbol de persones que han vingut al municipi, que s'han integrat, que Centelles sempre té aquesta capacitat d'acollir i generar aquest enriquiment personal. Per tant, moltíssimes gràcies per ser un exemple, moltíssimes gràcies per compartir-ho i sobretot moltíssimes gràcies per demostrar que a Centelles hi ha persones i en general la gran majoria de persones amb humilitat dels quals tu n'ets un gran exemple. Moltíssimes gràcies. Em poso dempeus aquí, sí? No sé si molestaré al tècnic amb aquest canvi de posicionament. Així estic més al costat de vosaltres. Bona tarda a tothom. Gràcies per les paraules, Josep. Aprofitaré que estem en un lloc que va néixer com a cinema per començar amb un vell acudit. Sobre el teló, i em veig aquí, ara dempeus, com a pregoner de la Festa Major d'Estiu de Centelles 2026, i el títol de la pel·lícula és una d'Almodóvar, de l'any 84, que es deia «¿Qué he hecho yo para merecer esto?». I en el meu cas he de canviar l'entonació que li va donar el director. En lloc de l'original, que sonava a la ment, «¿Qué he hecho yo para merecer esto?», jo la reproduiré de forma dubitativa. «¿Qué he hecho yo para merecer esto?». Encara no ho sé. Quasi 3 mesos després que l'alcalde en Josep Paré m'ho proposés, com no fos que cregués que podria ser un bon pregoner perquè els de Correus portem una cornamusa en el logo de l'uniforme, encara no m'ho explique. Bromes al marge, sort que deu estar ben acostumat a que els candidats ens quedem de pasta de moniato. La proposta et deixa paralitzat. Al cap de 2 segons de processar-la, sents que el pit s'unfla com un globus connectat a una bombona d'heli. Al cap de 5 segons, eixe mateix globus sembla una pansa xuclada al màxim per la por escènica, els peus a terra. Veure'm de cop i volta com el prota de la pel·li, jo mateix, em va convertir en un covard que volia eixir corrents del rodatge, dir no, és a dir, fugir, pegar l'espantar, que diem per València, de primera línia, i ja pot ser el més decorosament possible, disfressat de senyora modèstia. Però, com que resulta que ningú naix pregoner, com el que naix pigat, i com que és de ben parit ser agraït, vaig acceptar el paper. Així que voldria donar les gràcies al Josep Paré, el meu Almodóvar, i a la resta de membres de guionistes del seu equip que hagin pogut ficar cullerada en aquest arriscat càsting. Per descomptat, també voldria agrair a tots els assistents en la seva presència. Molts de vosaltres m'heu felicitat per l'elecció com a pregoner. M'heu fet sentir el pes de la responsabilitat, però també l'empenta de la vostra confiança. Vaig pel món com Griffin en l'Hombre Invisible, però ja veig que no em transparente. És molt bonic rebre tantes mostres d'afecte. Espero estar a l'alçada. Com a mínim, intentaré no avorrir. Fa una estona parlava de l'adjectiu arriscat, perquè fins i tot Carmen Contreras Zamora, ma mare, 84 anys, la que hauria de ser la meva millor representant, quan minuts després de sortir de la reunió amb l'alcalde li vaig dir el que m'havien proposat, va exclamar: «Pregonero, tu?» Per si no he reproduït amb precisió el to de la seva exclamació d'incredulitat, ja us puc dir quina va ser l'única interpretació.
Però qui ets tu per ser això? I de retruc, a quin sant il·luminat se l'ha ocorregut fer-te pregoner? La Carmeli, que setmanes més tard de la proposta encara continuava demanant-me si era veritat o no allò de ser pregoner, em posa en safata, com si fos la meva apuntadora, un bon peu de frase. Qui sóc jo? Resumint, per no marcar-me un pelegrí, sóc un centellenc de 26 anys. Aquesta afirmació sona molt bé, almenys a les meves orelles i al meu ego. I para de comptar. Com podeu veure, hi ha més que un gat. Hi ha un tigre amagat i de bengala, dels grossos. A la vista està que m'he tret una pila d'anys. El que vull dir és que sóc un dels molts centellencs nouvinguts. Si analitzem la xifra, 26 anys, que per cert ara com ara encara són 25 perquè l'aniversari exacte és al novembre, equival a dir que he viscut així més d'un quart de segle. Dit així, impressiona més encara. Si afegim que en aquest tros de segle m'ha passat volant, si reconec que encara tinc la sensació que quasi acaba d'arribar a Centelles, a més de ser un bon senyal, és prova més que evident de que un està on li agrada viure. Quan he d'explicar d'on soc, m'agrada fer servir la paraula potaje. Potaje fet barrejant garbanzos blancos de la campinya sur cordobesa, l'arròs de l'Albufera valenciana i les mongetes del ganxet d'Osona. Vingui per amor, per construir una vida amb la meva estimada Pilar, valenciana també, i que ja era professora de matemàtiques a Centelles. Més d'un quart de segle després puc dir que va ser la millor elecció de la meva vida. Els nostres 3 fills, David, Martí i Rafa, usonencs de naixement, són l'última baula de la cadena. Què dic baula? Ells són i seran, en realitat, en aquesta terra, la nostra àncora. Per posar en situació el que no em conega, aclariré que tot va començar quan anava per auxiliar administratiu, però el Barça es va creuar en la meva carrera. No és que fora una figura del futbol, ni de bon tros. D'acaronar i fer malabars amb la pilota, res de res. Ans al contrari, el que brodava era l'art d'escalfar banqueters. El cas és que vaig quedar enlluernat vocacionalment per Julio Alberto, l'exjugador blaugrana. Tocava fer un diari a classe de formació professional i el varen entrevistar. Per això vaig passar-me a BUP amb la ferma voluntat d'estudiar comunicació audiovisual. Molts en coneixeu per això, per portar-vos notícies, però sense micro. Mira per on, amb els anys, resulta que sí que he acabat treballant de lo meu i a l'empresa més gran del sector. Estic al món de la comunicació, però bastant de refilada de l'àmbit audiovisual. Ja fa quasi 20 anys que, vestit de groc, soc un dels carters que us reparteix la correspondència. Encara que ara ens haurien de dir paqueters, m'agrada més la paraula carter, que conserva un bri de romanticisme en aquest planeta cada vegada més artificial en intel·ligència i en emocions. A més de les connotacions emocionals de la paraula carter, també m'agrada fer-la servir per presumir. Puc afirmar, amb totes les lletres, sense que cap persona m'ho puga rebatre, que sóc el carter del poble més complet. Ningú altre us respon igual, d'una forma característica, algo forastera, sense menjar-se cap lletra. A la que dieu qui és, jo dic carter, carter amb totes les lletres, per això sóc el més complet. Als meus companys de correus, almenys, sempre els ha fet molta gràcia aquest tret fonètic distintiu, el de no menjar-me la R final, com si la remarcara inclús, i que delata encara una de les meues procedències. Perquè veieu fins a on arriba la seva fixació, moltes vegades, en lloc de cridar-me pel meu nom de pila, es refereixen a mi simplement així, com el carter per fer broma lingüística. Segons ells, el valencià consisteix bàsicament en agafar qualsevol paraula i afegir una R final. Molt abans que el destí em portara així, molt abans inclús de saber que Centelles era un poble de Barcelona,
ja m'estimava Centelles. Pensareu que vull quedar bé, guanyar-me els vostres cors sent un pilota integral, però és la pura realitat, no sóc cap mentider. Estava fart de transitar Centelles, el carrer dels Centelles, però de València. Per si algú no ho sabia, a la capital del Túria, els nostres avantpassats tenen dedicat un carrer. Eixe, pel que jo passava cada dia quan tornava a casa de la universitat. Ells van fer el camí a l'inrevés, van ser nouvinguts a València. Al seu carrer li tenia molta estima, per dues raons. Una drecera, una alternativa més tranquil·la i ràpida que l'avinguda Peris i Valero, i dos, perquè qui m'havia desvelat aquesta drecera, com si fos un secret a l'abast de molt pocs, era mon pare. Mira per on, que caprici del destí. Va ser com un presagi. El carrer Centelles anava de tornada a casa i a Centelles vaig acabar arribant, anys més tard, també a gaudir de la seva calma. Per cert, ara que faig referència a mon pare, Antonio Salido Merino, us explicaré que gràcies a ell, a banda del que he comentat, ja hi havia una certa connexió familiar amb Centelles a principis dels anys 70. Quan li vaig dir que vindríem a viure ací, em va explicar que coneixia Centelles. Ell va ser xòfer, camioner. Havia vingut des de Còrdova unes quantes vegades, amb un furgó Comer Santana, com els portaven els policies de la sèrie Los hombres de Harrelson. Treballava per a un celler de vi de Montilla Moriles. Ell ja no recordava el nom d'on descarregava els vins a Centelles, però vull pensar que ja aleshores ho faria a Vins Parés, tradicional negoci centellenc recentment tancat per jubilació. Jo no trepitjaria Centelles fins l'any 1998. La primera vegada que vaig estar aquí va ser per visitar a la Pilar, que ja treballava a l'IES Pere Barnils. Vingueren en tren, diumenge ja tard, a última hora de la nit, envoltat des de nen per la moderna arquitectura urbana de perifèria i més tard pels edificis freds i impersonals d'una gran capital com Madrid, on aleshores residia per estudis, el carrer Marquès de Peñaplata i el de Jesús, buits a aquestes hores, em van fer sentir en un lloc misteriós, antic. La densa boira posava un sinistre to victorià en l'ambient. Fins i tot reconec que, com que no puc controlar la meua desbaratada imaginació, estava convençut que Jack, l'esbudellador, ens sortiria al pas. Els dies següents, la llum em va allunyar de la foscor. El portal i els carrers del centre em van captivar. Va ser inevitable pensar en l'Exim Castillos, comentari de Boomer, aquell lloc de la meua infantesa amb el que podies construir tu mateix fortaleses medievals. Traspassar el portal, era com entrar en una maqueta, un accés secret al passat. Estava en un poble amb essència de poble, la història del qual encara es podia llegir a les façanes de les seues cases. El fet d'estendre's al peu de la costa li confereix una dimensió espacial tridimensional que no es pot captar a les poblacions ubicades a les planúries. El poble t'envolta, té cos, t'abraça amb la seva presència constant. Els edificis treuen el cap en diferents plans superposats. Aquesta característica em va fer sentir una mica com si estiguera en Montilla. A Centelles també trobava carrers costeruts i, a més, cosa que no passava tant a València, moltes cases tenien zaguán, el que aquí es coneix com a vestíbul o cancell. Jo no tornaria fins al novembre de l'any 2000, un dimarts 13. El poble ja no m'era tan estrany i el fet de viure a dalt de Can Canes, al carrer Sant Josep, venint de València, em feia sentir més a prop d'allà. La família i els amics de tota la vida ens quedaven a molts quilòmetres. Per això, en aquests anys penses que l'estança, per bé que agradable, serà transitòria. Fins que un bon dia, sense tancar la porta definitivament a la tornada, ens varen adonar que Centelles era un lloc ideal perquè cresqueren els nostres fills sent més feliços que a l'ombra frenètica d'una gran capital. Potser els que heu nascut i crescut aquí no sou conscients dels luxes que porta Centelles incorporats de sèrie. Alçar-te cada matí, a pujar les persianes i veure la costa de Centelles amb el Puigagordi imponent o el Montseny com a horitzó, en lloc de monstres de formigó amb boca i ulls en forma de finestres i balcons.
creuar un o dos carrers i endinsar-te al bosc, que t'embolcalla com paper d'alumini per aïllar-te de la bogeria rutinària. Gaudir de la bicicleta, com és el meu cas, des de la mateixa porta de casa, sense necessitat de jugar-te-la amb un trànsit infernal. Tenim una plàcida carretera per pedalar o molts camins de terra entre camps de conreu i boscos. Poder anar a peu a qualsevol lloc, passejar pels seus carrerons de poble antic, adquirir els productes de primera necessitat en els seus comerços, alternatives de comunicació amb grans ciutats per carretera i tren, encara que no sempre funciona com deuria. Quina qualitat de vida, quin plus de benestar per l'ànima. Un dels primers llocs de socialització i integració a Centelles va ser la Biblioteca La Cooperativa. Estava a prop de casa i solia anar cada tarda a llegir els diaris en paper i a treure llibres i CDs de música. Això sona ja... Era com un refugi, sobretot als freds i obscurs dies de l'hivern. Em sentia molt a gust. En això tenen molt a veure les bibliotecàries, que ens tracten molt bé. En el procés d'adaptació a la nova vida en Centelles destacaria dues curiositats que em van impactar. Totes dues tenen a veure amb la vida als seus carrers i en concret amb l'últim i el primer dia de la setmana. Acostumat a la tranquil·litat absoluta, a aquesta mena de treva vital que fins llavors havia respirat els diumenges als llocs on havia viscut abans, em va descol·locar bastant que al centre del poble es fes un mercat ambulant. Em xocava aquell frenesí, que el dia destinat al descans per antonomàsia fos idèntic o més bullanguero que els altres. Amb el temps, un s'acostuma i fins i tot li troba la seva part positiva. Com que vivíem a tocar de les parades, des de bon matí ens despertaven amb la dringadissa dels filferros i el vitalisme de les veus dels comerciants escalfant la jornada. La remor d'un nou dia es va acabar convertint en un despertador més agradable que les estridents alarmes dels rellotges. En contraposició, de la bogeria del mercat passaven a la buidor més absoluta el mateix diumenge a la tarda, sobretot a l'hivern o la tardor. Era quan els carrers del poble semblaven localitzacions cinematogràfiques per la pel·lícula El planeta de los simios, un món sense humans formiguejant. Per no trobaven ni el mismíssim Charlton Heston. On s'havia ficat tota la gent del matí? Ens preguntaven, encuriosits. Sortíem a passejar i, de cop, en albirar siluetes de cossos humans apropant-se entre la boira, semblava que estaven continuant amb les comparacions entre cinema i primats dins de Goril·les en la niebla. El descobriment el celebraven com un petit miracle. No eren els únics habitants. El més curiós del cas és que, quan ja els teníem molt a prop, el títol del film es transformava. Passava a ser la seqüela Valencians en la boira. La major part de les vegades, els altres passejants resultaven ser una parella d'amics, també valencians, el Guzmà i la Carri. Uns altres éssers del sud, d'altres latituds, més de fer vida fora de casa que a dins, sense reparar en el clima. Ara, curiosament, com que al matí passe tota la setmana trepitjant les mateixes voreres, la resta del dia ja soc més dels interiors de ma casa que dels exteriors. Diria, doncs, que m'he tornat molt centellenc, en el cas que, suposadament, això de veritat siga un tret diferencial. El començament de la setmana també ens resultava estrany. Els dilluns al matí les botigues del centre romanien tancades. Aquesta particularitat local tan personal ara em feia sentir un privilegiat. La resta del planeta anava de bòlit, movent i movent la rodeta de l'economia, mentre que aquí, almenys al centre, gaudien d'eixa sensació de vida congelada, d'una pau anormal per a un dilluns. Centelles era un oasi en el brogit de la frenètica cadena de muntatge del capitalisme devorador. Amb el pas dels anys, un va assimilant aquests petits canvis de costums del lloc on arriba. Sense adonar-te'n, un bon dia, sents d'una forma diferent el teu entorn. Igual que quan torne a on vaig néixer, el flaire de les botes de Via Montillado em traslladen a la terra, a la infància, a la família, de la mateixa manera que quan regressa a València em sent extasiat quan esclata al meu cervell la meravellosa fragància de la flor dels taronxers, ens va passar aquí alguna cosa semblant. Em referisc a un d'eixos flaixos inesperats que et fan sentir amb seguretat que pertanys a un lloc. Una de les nits de diumenge,
tornant de València, arribant a Centelles, quan varen olorar les granges de porc, un aroma no precisament exquisit, recorde que varen dir alleugerits: ja hem arribat a casa. Repassant aquest quart de segle centellenc i arran d'això, em ve a la memòria un altre moment que va succeir precisament en aquest mateix pati de butaques. Corria l'any 2006. Assegut en un d'eixos seients, com molts altres centellencs, jo, que no sóc un activista social massa practicant ni bel·licós, em vaig sentir un mes del poble defensant el seu territori de l'agressió i destrucció que suposaria la construcció d'una megacarretera entre la costa i el nucli urbà. Al meu balcó vaig penjar una pancarta amb el lema «Autovia no», una rotunda negació a modus d'afirmació, de declaració d'amor a Centelles. Però, sense dubte, el que més m'ha permès integrar-me, conèixer el poble quasi porta a porta, família a família, de primera mà, és la meva feina com a carter. Tot i que molts clients ens solen fer la broma de que no em volen ni veure'm. Diuen que sempre els hi porte notícies dolentes. Els entenc, però això no canvia la meva opinió. El millor d'aquests quasi 20 anys tractant amb la seva gent, compartint penes i alegries, és haver conegut centenars de centelles o milers. Aquesta forma d'integració quasi literal, d'unió, de simbiosi humana, també comporta per mi un costat trist, el dels adeus definitius. Quan menys t'ho esperes, algunes d'eixes i d'eixos centelles van marxant. Encara que continuï portant cartes amb els seus noms, colpeix adonar-se que ells ja mai més obriran les seues bústies. Així, amb mi, es queden els bons moments de complicitat que varen compartir. Els guarde com si foren un tresor que em van regalar. Eixe també és un dels premis d'emigrar. Conviure en diferents llocs, transformar-te amb la cultura de les seues gens, enriqueix i molt. D'això, per experiència, no en tinc cap dubte. El tresor del qual us parlo està ple de coneixements i de somriures. Per canviar el to i tornar a l'alegria festiva que ens espera aquests dies, us contaré un parell d'anècdotes. De segur que tots aquells clients als quals els hi va arribar el moment d'agafar localitats més enllà del galliner, agrairan que ací baix continuem celebrant la vida amb la corba que ho endreça tot, la d'un bon somriure. Una de les grans aportacions de viure a Centelles, per mi, és la d'haver-me llançat a parlar en català. A València lo havia estudiat, però no el feia servir de continu, en el dia a dia, per vergonya no pronunciar-lo correctament. No correctament, perfectament. Instal·lat a Catalunya, tenia molt clar que si volia intentar treballar en alguna emissora de ràdio o en alguna tele d'aquesta contrada, havia de dominar la llengua el més aviat millor. Per a aquesta missió era fonamental aprofitar l'ús habitual del català al carrer. Des del primer dia vaig fer l'esforç per parlar-lo, encara que no sense ficar la pota sobiranament més d'una vegada. 2 exemples. Passejant pel carrer Jesús, sentint unes notes musicals que algú treia d'eixe instrument amb tecles blanques i negres que sortien d'una finestra, vaig exclamar: «Que bonic!», jo tot segur de mi, «que bonic! Algú tocant un pià». Els riures dels amics que ens acompanyaven encara ressonen per les façanes d'eixe pintoresc carrer. L'altre record de les ferides del meu procés d'aprenentatge té a veure amb l'estanc del carrer Sucós. Abans, quan s'escrivien cartes, vaig suar tinta per poder enviar-les. Per comprar un segell, en singular, tira, igual em veia més segur. Però la missió es complicava pels vols de principi de desembre, quan havia de dir-ho en plural. Eren temps en els que encara s'escrivien felicitacions nadalenques a dojo. Fins a la porta del negoci de la meva estimada Alicia anava repetint, posant en pràctica de forma exagerada exercicis de dicció radiofònica. «Vull 2 segells. Vull 2 segells». Després ho pronunciava més de pressa, seguit, per agafar valor. Aconseguia una fonètica acceptable per la G i la doble L seguida de la S final. Abans d'entrar a l'estanc, agafava aire,
per sentir-me més segur i tranquil·litzar el bombeig desbocat del meu cor. Em sentia tan nerviós com Tocho, l'atracador de la pel·lícula La estanquera de Vallecas, abans de donar el colp. Una vegada dintre de l'establiment, quan aquells ulls blaus d'Alícia em miraven atents, la suor m'amarava al front. Em sentia un impostor i damunt entraven més clients. El pla se n'anava en orris i acabava dient «me da 2 sellos». Maleït perfeccionisme i maleït sentit del ridícul. Després de 26 anys he millorat el meu nivell, però continuo tenint un cert grau d'inseguretat. És el hàndicap que té no ser ja d'ací ni d'allà. Quan menys t'ho esperes, barreges conjugacions verbals d'una varietat i una altra i escups paraules Frankenstein que deixen els meus interlocutors descol·locats. Per això m'agradaria parlar-lo igual de bé i de ràpid, amb les mateixes construccions i girs que els centellencs de tota la vida, però encara em queda. Encara que de frau de la meua dona, espero no convertir-me en Tom Cruise, protagonitzant Missió Impossible 9. A més de la llengua, una altra de les grans aportacions de viure a Centelles va ser la de saludar a tothom pel carrer, encara que no el coneguera. A diferència dels altres llocs on havia viscut, vaig quedar parat amb aquest cívic i antic costum. Una vegada adquirit, ho vaig automatitzar de tal manera que quan tornava a València la gent em mirava estranyada si els estampava un bon dia sense haver-nos vist mai. La resposta més habitual era separar-se mig metre i un silenci de perplexitat. Que diferent aquesta reacció d'aïllament a la que es respira en els carrers els dies de festa. Reconec que no sóc de tòpics, no em considero l'ànima de la festa, no sé ballar sevillanes ni ser graciós a tota hora per haver nascut a Còrdova i, per descomptat, no sóc un gran fester, maquinero o no, per haver-me criat a València. Res de bacalao, nanai d'èxtasi extanó o zero esperit pirotècnic faller. La meva màxima relació amb l'organització de festes va tindre lloc en la infantesa, al balcó del meu veí de dalt. De nens, un dels llocs preferits que teníem era celebrar els mateixos actes de les festes de Sedaví amb clics de Playmobil i Airgun Boys. L'interior d'un fort de l'oest feia de plaça major. Muntaven un escenari amb teló inclòs, on feien actuacions de tota mena amb els ninos. No faltaven, per descomptat, els bous al carrer. Fins i tot culminaven les celebracions disparant un castell, això sí, sense foc ni pólvora. Enganxaven serpentines de diferents colors a boletes de plastilina i les anaven llançant a l'aire des d'unes fustes a modus de catapulta. Com manen els cànons pirotècnics, respectaven que la disparada fora sincronitzada de tal forma que resultara un increixendo de musicalitat rítmica amb un final apoteòsic. Acabaven vermells com tomàquets de fet tant de soroll amb la boca. Tornant al present, sí que m'agrada participar en alguns dels actes de la Festa Major, més com a espectador que com a participant. Pel meu caràcter estic més còmode en un segon pla, preferisc ser observador que protagonista. Això ho prova eixa vocació de joventut, l'interès pel periodisme o el fet que m'agrada la fotografia. Tal vegada per això, allà per on he passat, he viscut les festes des de fora. M'agrada viure l'ambient especial, bulliciós i comunitari que tenen els carrers eixos dies. El que més he viscut de les festes majors a Centelles ha sigut la fira i les actuacions musicals. Respecte a la fira, quan no teníem fills, perquè la posaven a la vora de casa. Quan els tingueren, els nens, i la fira estava allà ben lluny, allà per Can Minguet, el problema era sortir del recinte d'atraccions arrossegant els nens. Des que arribàrem a Centelles, ens van atraure molt un dels primers actes de la Festa Major, la tòmbola de la solidaritat. El seu esperit col·laboratiu associat a les festes, als dies d'esbarjo i una mica de disbauxa, és d'admirar. Tots som participants. Aportem els premis i comprem paperetes. El poble unit, tots a una, per una bona causa. Aquesta tradició té algun precedent aquí a Centelles. Pel que he descobert en antics programes d'actes, entre finals dels anys 40 i principis dels 50, va ser habitual regalar uns cupons a les famílies més necessitades. Literalment, l'acte, classificat dins de les activitats cíviques, era anunciat així: reparto de bonos a los pobres de la villa en las casas consistoriales. Quan has viscut
en més d'un lloc, és inevitable fer comparacions, també pel que respecta a com es fan unes festes i altres. Per mi, un dels moments més entranyables es fa el dia de Sant Llop, el dia gran de la festa major. Sentir la música dels Baliga Balaga en la calma festiva dels carrers encara endormiscats, quan despunta el sol, em recorda inevitablement a la banda sonora de qualsevol dia a València, perquè allà no hi ha festa o acte mínimament important que no estigui embolcallat per la música, ben siga al matí, al migdia, a la tarda o a la nit. Però sobretot em recorda als dies de falles, a les despertaes, encara que aquestes engresquen al poble a alçar-se amb altres melodies, les que es fan amb els masclets i els trons de Bach. Per cert, no vaig tan mal encaminat en aquesta associació d'idees. També he descobert que a Centelles, el dia de Sant Llop, almenys entre 1947 i 1951, el primer acte cívic que es feia a les 12 del migdia era disparo d'una traca valenciana. És a dir, una mena de petita mascletà, però això sí, 2 hores abans de l'hora preceptiva a València. Parlant d'hores, un altre impacte comparatiu que em va sobtar: els espectacles estel·lars, els shows de varietés i els concerts amb els artistes de renom sempre els havia vist a última hora de la nit, de tal forma que els primers anys em va descol·locar a Centelles la doble actuació musical d'una mateixa orquestra, sessió vespertina, amb llum natural, però a un públic més gran i tranquil, i una altra a la nit, amb un repertori ben diferent al de la tarda. Finalitzaré este repàs festiu mencionant una altra de les activitats a la que ens aficionaren des del mateix dia que la varen descobrir per primera vegada al carrer Diagonal. Voltant, deixant-nos portar pel corrent de gent, ens van endinsar en el pati d'una casa on hi havia, entre arbres, quadres penjats. Descobríem per atzar, de cop, no només la innovadora i la interessant iniciativa dels estudis oberts, sinó que, a més, ens deixava bocabadats l'art personalíssim d'en David Casals. Parlant d'art pictòric, i per no fer d'aquest pregó la història interminable, arriba el moment que aparega la paraula fi. No vull córrer el risc que s'encenguen els llums si estigueu mig torrats. Patisc per quedar-me en quadre, vaja. Són molt pocs els que marxen de la seva terra per gust, però aquells que es queden allà on van sí que ho fan per aquesta raó de pes. Eixe és el mèrit de Centelles i la seva gent. Al principi d'aquest pregó em preguntava què he fet jo per merèixer aquest honor. Per acabar, m'agradaria modificar la qüestió relacionant-la amb allò que de veritat ens uneix. Els topònims, els pobles, els llocs, són en essència les ànimes que les habiten. Persones amb una única identitat. Pot ser l'única per la qual val la pena lluitar cada dia sense presses. La humanitat. Així doncs, reformulant la qüestió, què ha fet Centelles per merèixer aquest any este humil pregoner? La resposta seria molt, els motius diversos, però n'hi ha un dels principals per acceptar l'honor d'estar aquí avui. No em veia en cor de negar-me per por o per sentit del ridícul i que això suposés perdre una gran ocasió, la d'agrair-vos en persona i de viva veu l'escalf, i la mobilització social tan solidària que van llegar Centelles per ajudar les zones afectades durant la Dana, especialment els pobles arrasats de l'Horta Sud. Des de la trucada de l'alcalde, l'aportació econòmica o material de tots vosaltres, fins als missatges fent costat i la predisposició col·laborativa de molts veïns. Em va commoure sobremanera la connexió entre el meu poble de València, Sedaví i Centelles. 1.000.000 de gràcies. Demostracions d'humanitat com les d'aquells tràgics dies són d'una gran esperança en temps tan individualistes. Abans d'acabar, com si ens prengueren un sorbet després d'un sopar copiós,
I per reprendre l'esperit festiu que envairà el poble, us passarem una petita selecció de fotografies amb música de fons interpretada pels Baliga Balaga que ha anat fent durant diferents edicions de la Festa Major d'estiu. Si us sembla bé, perquè ningú, com passa als cinemes, no se les prenga com si fossin els títols de crèdit al final de la pel·lícula i marxe, doncs les passarem una mica abans d'acabar. Ja han arribat els dies i nits als carrers que prometen felicitat, amb el permís d'un altre nouvingut, este gens ben rebut, el punyetero Caloret, centellencs i centellencs i nouvinguts de totes les edats i procedències, gaudiu molt aquests dies, tot el que desitgeu. Gràcies. Aquest és el millor client. Sempre que em veu diu Antonio el cartero.
Bé, doncs gràcies, Antonio, per aquest magnífic pregó i per accedir a donar el tret de sortida a la Festa Major d'enguany. Ens venen 7 dies de festa, de cultura, de tradició, de música, esport i activitats per totes les edats. El programa d'aquest any parteix d'una idea molt senzilla, fer una festa major per tothom. Una festa on hi tinguin cabuda des dels més petits, els més joves, les famílies i la gent gran. On hi hagi propostes per gaudir durant el dia i també durant la nit, i on la cultura popular i les tradicions de Centelles tinguin un paper destacat. Però sobretot una festa major que és possible gràcies a la participació de moltes persones. El programa que presentem és el resultat de la feina de les entitats i associacions, artistes i persones a títol individual que any rere any fan possible que Centelles celebri la seva festa major. Aquest és probablement una de les seves principals riqueses, el gran nombre de persones que s'impliquen i que hi dediquen temps i esforços. I també cal fer un reconeixement a totes aquelles persones que treballen perquè la festa funcioni i que sovint no veiem. Els diferents serveis municipals, els equips de neteja, manteniment, logística, seguretat i totes les persones que hi ha darrere l'organització. Sense aquesta feina, moltes de les activitats que trobarem al programa no serien possibles. Al llarg del cap de setmana hi haurà activitats per tots els públics, des del bici-aigua i el mini-bici-aigua, un recorregut nou pensat pels més petits, la festa de l'espuma, activitats infantils, propostes esportives, concerts, balls i diferents actuacions musicals. També hi haurà espai per la creació artística local, amb els estudis oberts i el Premi Centelles de Pintura, que enguany arriba a la seva 84a edició, i naturalment la música tornarà a tenir un pes important en diferents espais del municipi, amb una programació diversa que inclou artistes i formacions de diferents estils i procedències. Com hem comentat anteriorment, aquest any Centelles celebra l'any Cerdà, coincidint amb els 150 anys de la mort d'Ildefons Cerdà. En aquest marc, la Comissió de l'Any Cerdà ha preparat diverses activitats que s'incorporen en la programació de la Festa Major. Així doncs, la cultura popular tindrà una presència important durant tota la setmana amb els gegants, les sardanes, les activitats de carrer, les entitats de cultura popular i altres expressions de la nostra tradició. I com cada any, el dia de Sant Llop, l'1 de setembre, concentrarà bona part d'aquesta tradició, amb la despertada dels Baliga-Balaga, el repic de campanes, la plantada de gegants, les visites al campanar, les sardanes i altres activitats que formen part de la Festa Major. La festa acabarà, com sempre, amb l'espectacle pirotècnic de Cloenda a càrrec de la colla de Diables, Cabrons i Bruixes. I, en definitiva, doncs, tenim al davant una setmana amb una programació molt diversa, però sobretot tenim al davant una festa construïda entre moltes persones. A totes elles, moltes gràcies. I ara només queda sortir al carrer, participar de les diferents activitats i gaudir d'una setmana que un any més esperem que sigui una bona ocasió per trobar-nos i celebrar plegats. Bona festa major a tothom i no marxeu, que baix a la pista farem una mica de pica-piga organitzat per la Bastarda. Moltes gràcies.